Bon dia de nou a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Esta, esta setmana han passat moltes coses, però ens anem a centrar en una molt important. L'acte que ha organitzat Compromís Primavera Europea sobre les dones, aprofitant la celebració del Dia de la Dona. I ens hem centrat en un parell de coses molt importants. La necessitat d'una política efectiva europea per aconseguir la igualtat entre homes i dones, i una segona, la necessitat que hi hagi una directiva europea contra la violència de gènere, contra la violència masclista, contra la violència contra les dones, i s'agrada la que està patint del nostre continent i la resta del món. Millor que jo, algunes de les convidades vos explicaran com ha anat aquesta activitat. Amb nosaltres tenim a Bàrbara Peris i a Reis Gallego de Dones en Compromís que han vingut així a participar en la nostra activitat en el seu Parlament. Dones en compromís hem volgut fer d'aquest acte un altaveu feminista. I per això han vingut amb nosaltres, companyes, de diversos col·lectius que treballen al País Valencià pels drets de les dones la, companyes d'intersindical, de comissions obreres, de Proigual, de dones juristes d'Alzira, de la plataforma feminista d'Alacant i, i també la nostra companya Lluna Àries d'Espai Dona a l'Ajuntament de Burjassot perquè fer d'altaveu feminista és fonamental, implicar a tota la societat, perquè també amb violència no hi ha igualtat i sense igualtat no hi ha democràcia. Bé, la proposta que ha presentat Compromís ha sigut manera una directiva europea ja i efectiva i, i realment tracta, o el seu pilar fonamental és l'educació. I dins de l'educació, són dos pilars fonamentals, que l'educació formal i no formal. A la web de Dones en Compromís trobareu el que s'ha escrit sense i la ponència on podreu veure exactament totes les coses i les idees que hem proposat ahir a l'acte.